sobretot perquè s'està treballant des de la Diputació en la promoció dels nostres productes. Està en marxa un gran projecte que consisteix en que tot aquell producte primari que naix a la nostra terra o que es pesca en la nostra mar o que es cultiva en el nostre territori, doncs es vol ficar a disposició del visitant, a disposició del turista. Este és un clar exemple i que d'alguna forma ficaran en valor els nostres empresaris, els menuts empresaris.